la participació econòmica dels socis també ens trobem en moltes cultures cooperatives. Hi ha cooperatives que veuen molt malament distribuir excedents i en canvi són cooperatives i no en distribueixen. En canvi hi ha cooperatives a l'altre extrem. Tot el que guanyem ho distribuïm. Hi ha cooperatives, la majoria, que distribueixen una part dels excedents, l'altra part van a fons de reserva. Bé, jo amb això hi ha moltes formes de portar el terme. Tècnicament no és un tema fàcil perquè la distribució d'excedents sempre és una mica complicada tècnicament, però sí l'únic que vull posar de relleu són aquestes visions una mica extremes, no? No repartir excedents, repartir-ne molts o una cosa intermitja. Són diverses cultures cooperatives que conviuen entre si. L'autonomia i la independència també és important, perquè aquí hi ha moltes cooperatives, sobretot les que treballen vinculades al sector públic, que depenen de les subvencions de l'administració. O sigui, totes les que fan atenció a les persones, atenció a les persones marginades, atenció als joves, atenció a la dependència. Aquestes cooperatives no viurien si no tinguessin una subvenció de l'administració, el qual els porta, d'alguna forma, els pot condicionar o els condiciona en la seva feina. I a més, la seva supervivència com a cooperativa moltes vegades depèn de la percepció de les ajudes i de les subvencions de les administracions públiques. En qualsevol cas, sí que cal assegurar és que el control democràtic per part dels socis que es mantingui l'autonomia. Això és el mínim que jo crec que aquí en aquest punt s'ha de demanar. L'educació, la formació i la informació. Bé, aquí potser aquest principi potser està una mica, no vull dir desfasat, però sí que aquest principi que arrenca ja de molt antic. A veure, avui l'educació general no està fora de les cooperatives. L'educació de la formació està a les escoles, està a la universitat, i les cooperatives sí que fan formació, o bé especialitzada pel lloc de treball, o bé formació cooperativa. Per tant, aquest principi ha quedat una mica, potser s'hauria de posar una mica al dia, reconeixent que hi ha un tipus de formació que avui no és la que fan pròpiament les cooperatives. I després hi ha una cosa que és una redacció que no m'acaba d'agradar, però que és així. Cal informar al gran públic, que està molt bé, i als líders d'opinió. O sigui, tenen molt clar els de l'ATI que els líders d'opinió són importants. S'ha d'anar als diaris i als mitjans de comunicació i dir les cooperatives són interessants i són bones. Bé, aquest és un principi interessant, potser ha quedat una mica desfasat, però bé. La cooperació entre les cooperatives. Aquí sí que hi ha experiències molt maques d'intercooperació. Poques, però maques. Jo he vist recentment una cooperativa, no era una cooperativa, era una fundació que subministra menjar per l'Ajuntament, menjar en quantitat per l'Ajuntament, per persones sense recursos, i per muntar tota la nova cuina industrial ho ha fet tot a base d'altres cooperatives, des dels fusters, els tècnics, etc. És un projecte d'intercooperació interessant. Es fa poc, però és una forma d'anar creixent i d'anar arrelant. El COP57, per posar un detall, si el tipus d'interès normal que es demana per un préstec gira entorn del 7%, ara no ho sé exactament quan és, però per les cooperatives que fan intercooperació i necessiten recursos, es rebaixa 2 punts el tipus d'interès, precisament per fomentar la intercooperació. I treballar en l'interès de la comunitat. Aquest és l'últim principi i també
ahir estava amb una xerrada, un grup cooperatiu que es diu CLADE, que deia cadena de valor, cadena de sentit. I una mica venien a dir que, bé, una cooperativa, i això pot ser una empresa convencional, no pot donar una subvenció perquè els nens d'una escola de Brasil tinguin llapisos o colors, però que això no té cap mena d'importància en el conjunt de l'empresa, i que això aquest treball d'interès de la comunitat ha de ser en general, o sigui, ha de partir una mica de l'ADN de la cooperativa i que a més ja estarà en llapisos, si convé. Però vull dir que l'important és que la cooperativa tingui una visió global sobre la seva dimensió social i la seva incidència econòmica a la societat. Perspectives de futur, cap on anem? Bé, aquí, això és una parrafada, però que m'ha sortit així. La forma com portem a terme la pràctica cooperativa, la pràctica, i com elaborem les teories sòlides i fonamentades, també com denunciem les actuacions a favor del model consumista mercantilitzat, com creem i mantenim cooperatives eficients, empresarialment i sostenibles econòmicament, com les promocionem i, en definitiva, com anem construint la cultura cooperativa o les cultures cooperatives, dependrà en gran mesura de la seva capacitat de transformació partint dels elements més progressistes que fomenten les relacions humanes harmòniques entre les persones, les comunitats i la natura. Això és un paradigma, tenir-ho tot és molt difícil, és obvi. Però bé, jo crec que tots aquests ingredients són els que ens poden indicar que si en complim alguns, o bona part d'ells, sí que tindrem una incidència política, social i econòmica que ens farà visibles. Ara, en el debat, podem analitzar si les cooperatives creixeran, si viuran harmònicament amb les empreses capitalistes. Fins ara no hi ha problema, perquè les cooperatives són així de petites i les empreses capitalistes són així. Però més endavant pot ser que sí que hi hagi problema. Quan van a menjar mercat un competidor que és cooperatiu, es mouran ràpidament. Bueno, de fet ja ho fan. Si possible, un cooperativisme potent dins d'una economia de mercat. Tot això ho podem parlar i ho podem discutir. Passa que a mi hi ha una cosa, i ja ho dic per acabar, que em sembla que tot això només serà possible, i insisteixo en el que només serà possible, si veiem les cooperatives com una oportunitat, o sigui, com una forma de viure millor que la resta de la societat. Per un serà ser feliç, per l'altre serà perquè el nòvio o el germà o la nòvia li ha dit escolta, jo estic en un lloc, vine. Pels altres serà perquè la seva forma de treballar dintre d'una cooperativa s'hi sentirà còmode. Cada un tindrà la seva motivació. Però si no hi ha aquesta motivació i veiem una oportunitat interessant i una forma de viure millor que la resta de la societat, jo crec que és difícil que el cooperativisme pugui tenir una presència important dintre de la societat i ser realment un tipus d'economia transformadora. Moltes gràcies per l'atenció i pregunteu el que us sembli o alguna aclariment. No sé si m'he allargat molt. Ara la idea era que hi havia un poc de debat també sobre totes aquestes qüestions que discutim i tal. Perquè veig que hi ha molta gent a fer tot. Doncs per trencar un poc el gel. La idea també d'aquestes jornades era que gent que estiguera ja en algun projecte cooperatiu que també explicara un poc la seva experiència, també posar en contacte gent que potser està treballant en diferents cooperatives, que igual
poden eixir col·laboracions i coses així. I m'agradaria saber si hi ha algú que estiguera en algun projecte d'aquest tipus. Sí, bueno, nosotros hemos venido unos cuantos de Valencia, que estamos proyectando una cooperativa integral valenciana, desde allí de Valencia y tal, y estamos intentando formalizar legalmente, después de un debate y tal, una forma legal a nivel autonómico que estamos trabajando en ello. A mí me ha quedado el dubte, me ha quedado de lo del desfase, de lo de la educación y el tema... Bueno, Sí. ¿Qué cosa queda? O sea... A veure, això de la... A veure... Les cooperatives... Això és que això de l'educació o formació neix de quan els sindicats, els pioners, el que diuen els pioners de la Roixdal, que són els fundadors del cooperativisme, però això parlo del segle XIX, bàsicament amb una visió no només sindical, diuen, a més de treballar sindicalment, és que no et veig. No, No. A més de treballar sindicalment, hem de crear instruments propis d'autoajuda, de formació i d'educació. Però clar, estem al segle XIX i en aquell moment no hi havia un sistema educatiu públic o públic i privat, i per tant aquest principi cooperatiu era molt important. I jo no és que discuteixi